El fons documental de l'Arxiu Històric de les Roquetes Nou Barris és un dels més extens del món local. Enrere queden els inicis l'any 83, quan dos veïns de Verdum van començar a recopilar el material de les entitats i dels elements arquitectònics de la zona. Volien demostrar que Nou Barris tenia una història llarga i interessant. Molt aviat van fer la primera exposició, que va ser la del castell de Torre Baró. El castell no tenia cap catalogació, per tant, hagués pogut desaparèixer i ningú hagués tingut cura. Però a partir de tot aquest treball que es va fer previ, llavors va haver una catalogació que ja, diguéssim, no es podria perdre. Ara superen els 200 socis, però es manté l'objectiu principal, protegir i difondre el patrimoni històric. Per aquesta raó col·labora habitualment amb l'Ajuntament de Barcelona a l'hora d'actuar sobre algun element protegit. També actualment el que estem fent és intentar que en aquells llocs hi havia masies, per exemple la masia de Can Sitjà o la masia de Can Garrigó o la de Can Xiringoi, intentar que algun espai que on havia ocupat o terrenys on havia estat aquesta masia, intentar que aparegui en el nom del carrer aquest element recordatori. L'arxiu també posa molt èmfasi en recuperar el patrimoni immaterial, les vivències personals. La majoria del fons prové de donacions personals de fotografies i documentació. A més, s'organitza tertúlies i xerrades que serveixen per descobrir noves dades. Aquesta gent el que fan és relatar curiositats, anècdotes i fets històrics que, de fet, en expedients o en llibres d'història no es poden trobar, i si això no es recupera, doncs es perd per sempre. Aquest factor fa que molts estudiants i investigadors visitin l'arxiu, situat a l'espai Via Favència, o que s'apuntin a fer una de les passejades històriques pels barris o per la Serra de Collserola, tot gestionat per voluntaris a mans del districte i la seva història.